les venien. Les perdius? Les perdius, si matava alguna perdiu, la venien. I ma mare comprava carn. En vez de, perquè una perdiu no en fa res. Si te la menges és un consol, mira, encara. Però... A repartir, malament. 3 o 4, clar. I li feia, veneu-les i compreu carn. I sí. No sé, si no havien... Potser unes 100 peles, llavors. I llavors de quan parlem? De quants anys m'estàs dient? Bastants. 100 peles ja devien ser diners. Eren collons que comprava 3 o 4 quilos de carn. Imagina't. No m'entens? No. Per lo menos se veia. Clar. I menjàveu tots. Menjàvem tots. Jo cada any matava de les 35 a 40 perdius, les matava durant la temporada. Sí, sí, sí. I quasi totes les venies, doncs. I acabat, doncs, les portava, que llavors se'n cuidava el recader. Joaquín? Joaquín, el recader. I acabat, quan va plegar Joaquín, Baldomero també les prenia, les prenia en barreu. Ah, val. Ja en el cotxe de línia? Sí, devien tindre els puestos. Clar. Llavors, però, només que matessis un parell de perdius, de foties un caserot, com dic allà. Clar. Sempre t'ha agradat la cacera? Sí, a mi sí. És l'únic de porc que m'ha agradat. En canvi, futbol i tot això, a vegades que ho tinc de mirar per força perquè no fan res més a la ja. Molts dies m'acabo de dormir. A fer el migdia, descansar. I ara, com que a caminar ja no puc caminar, com aquell que diu, me la foto per aquí dalt, quan vas de cap sí, que hi ha un roc existent. Estiguen els turons i si tens la sort que et vinguin mantens algun turonet. Clar. I si no, i a la tarda me la foto per allà, a la paraguella tira el torn.